una obra, sinó una sèrie d'obres, i no de Salvador Dalí, sinó de Jean-Baptiste Piranesi. La primera pregunta que se'ns ocorreix és per què hi ha altres autors dintre del Museu Dalí. I la resposta ràpidament ens la dona el mateix Salvador Dalí, que ell parlava que dintre del seu museu sempre hi havia d'haver els seus amics. Quan ell parlava d'amics, parlava d'artistes tan vius o morts que hi havia admirat i que havien servit d'inspiració per la seva pròpia obra. Jean-Baptiste Piranesi era un artista molt polifacètic del segle XVIII, venecià, arquitecte, arqueòleg, dibuixant, pintor, però sobretot conegut per el seu treball amb els gravats. Durant la seva vida és molt famós per les vedute. Les vedute era el que podem entendre com a paisatges urbans, en el cas de Piranesi estan centrats en Roma, però la sèrie que avui presentem, que és Carcere d'Invenzione, que podria ser traduïda per presons imaginàries, té una línia totalment diferent. És una línia que ve de la racional, és una línia que deixa el geni totalment lliure i on l'artista intenta plasmar el seu somni. Dalí arriba a aquesta obra a través de la publicació d'un llibre que inclou els 12 gravats que veurem i que Dalí conserva a la seva biblioteca fins que els treu del museu i decideix exposar-los al públic en aquesta mateixa escala on estan avui en dia. Potser l'última pregunta que ens queda és saber quina és la relació entre Dalí i Piranesi. A simple vista de l'obra veiem un gust pel detall, veiem una teatralitat i sobretot veiem una investigació en tot el món oníric, el món del somni, que tan havia interessat a Dalí. Bé, aquest petit apunt l'ampliarem quan ens veiem al museu, on sereu molt benvinguts.